En un tranquil prat envoltat d'arbres frondosos vivien la Bella i la Maia, dues amigues abelletes que compartien una connexió especial des de que eren larves. L'hivern s'havia instal·lat sobre el paisatge, cobrint cada racó amb un mantell blanc i congelat. Amb l'arribada dels primers flocs de neu, l'aire es va omplir d'un aroma hivernal fresc i les capçades dels arbres es van adornar amb llums brillants que destellaven sota el sol. Al rusc, la Bella i la Maia compartien l'emoció del seu primer Nadal juntes. Els preparatius per la festivitat nadalenca van començar amb entusiasme. La Bella i la Maia van recollir amb cura el nèctar més dolç i el pol·len més fresc per elaborar una deliciosa mel nadalenca que compartirien amb tots els seus amics del prat. El rusc bullia d'activitat, amb abelletes anant d'un costat a l'altre i l'esperit nadalenc que contagiava entre tots els habitants del prat. No obstant això, una tempesta de neu va sorprendre el prat la vespre de Nadal, cobrint cada pètal i fulla amb un suau mantell blanc. La Bella i la Maia, observant des de la seguretat del rusc, van veure com la neu dificultava el camí cap a la celebració que havien planejat amb tant d'afecte. Decidides a no rendir-se davant dels capricis del clima, la Bella i la Maia van convocar una reunió d'emergència amb tots els habitants del prat. Junts van buscar solucions per portar la màgia del Nadal al seu llar malgrat la neu. Aviat, el prat es va convertir en un enrenou d'activitat. Els conills van teixir garnaldes amb branques de pi. Els ocells van cantar nadales des de les branques dels arbres i els ratolins van preparar deliciosos àpats nadalencs amb el que tenien a mà. La Bella i la Maia van liderar l'esforç decorant el rusc amb llums parpellejants i elaborant ornaments amb pètals de flors i fulles seques. A mesura que la nit avançava, el prat es transformava en un veritable paradís hivernal, ple de màgia i calidesa del Nadal. La vella del Nadal va arribar finalment i el rusc estava il·luminat per un resplendor festiu. Les abelles, juntament amb tots els seus amics del prat, es van reunir al voltant d'una gran taula coberta de flors i espelmes, compartint històries, rialles i deliciosos menjars. Sota el resplendor de la lluna i les estrelles, la Bella i la Maia es van aturar un moment per contemplar la bellesa del paisatge hivernal que els envoltava. Malgrat els contratemps, havien aconseguit crear una celebració inoblidable, plena d'amor, amistat i esperança. I així, amb aquell màgic prat cobert de neu, la Bella i la Maia van demostrar que la veritable màgia de Nadal no resideix en els regals o les llums, sinó en l'amor i la unió que comparteixen els cors d'aquells que s'estimen i es cuiden mútuament.